Què fa una abella quan vola? Bruns o bronzeix? Quina de les dues opcions creus que és la vàlida? Doncs realment, totes dues. Hi ha una sèrie de verbs que són purs i incoatius alhora, és a dir, que es conjuguen com dormir o com servir. Altres verbs que segueixen el mateix patró són acudir, això és, puc dir jo acudo o jo acudeixo, consentir, consento, consenteixo, consumir, consumo, consumeixo, escollir, escullo, escolleixo, mentir, mento, menteixo, o presumir, presumo, presumeixo. Tant l'una com l'altra són formes igualment vàlides. Per exemple, quina forma fas servir amb el verb consentir? Dius jo consenteixo o jo consento? Escriu als comentaris.